La Sílvia, el John i els seus companys estan dibuixant una història, però no és la classe de dibuix, tot i que estan a l'aula de plàstica. Estan fent llengua catalana. Després, a partir de què han pensat i creat, escriuran la història. La idea és que el dibuix previ els ajudi a fer un text més coherent i treballat. Primer la dibuixem i després l'escriurem, però m'agrada molt aquesta idea, perquè m'agrada molt dibuixar. Jo crec que és millor perquè després ja tenim tota la història feta i només hem d'escriure-la. Aquesta és la línia educativa i pedagògica amb què treballen a l'Escola Josep Maria de Sagarra. Des de fa 2 anys participen en un projecte d'innovació artística vinculat al MACBA, dins de l'anomenat programa Magnet. Totes les assignatures es treballen utilitzant l'art com a mètode d'adquisició de coneixement. Qualsevol obra d'art, qualsevol visita que fem al MACBA, és veure quins aprenentatges en podem treure i com ho relacionem o com els incorporem en cada una de les àrees curriculars. A l'aula de P4, els nens i nenes estan pintant unes caixes de colors per guardar-hi el seu petit tresor. La idea va sorgir quan a l'inici de curs els va visitar l'escola un museu mòbil, el MUMO. El MUMO portava un conill molt maco que els va cridar molt l'atenció i aleshores va ser l'input que ens va ajudar a iniciar aquest projecte. Aleshores ells han portat també un nino des de casa i el que hem fet ara és buscar un espai on deixar aquest nino. És el segon curs que l'escola participa en el projecte Magnet. Encara no poden valorar en resultats com està influint en els alumnes, però sí que han notat que l'escola ha aconseguit ser més atractiva per als pares. En el darrer curs han augmentat el nombre de famílies interessades en matricular-se a l'Escola Josep Maria de Sagarra.